En apropar-se al Nadal arriba una de les activitats amb més història i tradició de Peralada, el Sopar Vivent, que enguany arriba a la 38a edició. El proper diumenge 22 de desembre, a les 7 de la tarda, s'inaugurarà l'edició d'enguany, que es representarà dins del marc incomparable dels Jardins del Castell. Una oportunitat única també per descobrir aquest espai del Castell de Peralada. En aquest entorn natural es representa prop d'una quinzena d'escenes que sempre mantenen l'estructura bàsica del recorregut, pels quadres més importants que expliquen el naixement de Jesús i d'altres que mostren oficis antics, alguns que gairebé ja han desaparegut: el cisteller, les filadores, les remeieres, el picapedrer, el ferrer, la castanyera, entre d'altres. Com en les darreres edicions, cada any s'aposta per renovar la presentació, que enguany recrearà una disputa de l'arcàngel Miquel i els dimonis Satanàs i Lucifer, que donarà inici a la 38a edició del Pessebre. En el Pessebre Vivent de Peralada, que forma part de l'Associació Coordinadora de Pessebres Vivents de Catalunya, hi participen prop de 150 voluntaris que formen un equip entre figurants, tècnics de so, il·luminadors i organització en general, que any rere any treballa per millorar aquesta proposta escènica, que en la darrera edició la van visitar més d'un miler de persones. El Pessebre es podrà visitar els dies 22, 25, 26 i 29 de desembre de 2019 i l'1 de gener de 2020. L'horari és a partir de les 7 de la tarda amb una única representació. El preu de l'entrada és de 5 euros per persona.